Som un grup d'universitats europeus que col·laborem per crear un campus transnacional, integrat i inclusiu. És un espai de qualitat per col·laborar i compartir coneixements i expertesa amb altres experts d'arreu d'Europa. Aurora ens obre la possibilitat de comprendre què és la sostenibilitat i com aplicar-la a la nostra institució. Per mi, Aurora és un repte professional i un aprenentatge. Us animo a participar. Necessitem la vostra col·laboració per fer de l'URB una universitat més sostenible. Us convido tots a formar-ne part i a integrar la cultura de la qualitat en el vostre dia a dia. Us animo a sumar-vos a la xarxa Aurora. Obrir la vostra ment, veure altres maneres de fer, descobrir altres formes de fer, sortir de la zona de confort per millorar personalment, professionalment i ajudar els altres.